Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat a Fons. Malauradament, ja fa uns quants anys que la crisi econòmica centra bona part de l'actualitat. És cert que hi ha alguns símptomes de millora, però aquests brots verds són encara molt incipients i el gran gruix de la població segurament trigarà molt a percebre'n els resultats. Per exemple, els economistes diuen que amb un creixement que no arribi al 2%, difícilment es pot crear ocupació. I mentrestant, les finances públiques es van tensionant cada vegada més. Els recursos són més escassos que mai, però les necessitats també són més urgents i més nombroses que mai. Avui parlarem d'aquestes i d'altres qüestions amb el senyor Antoni Salvador, regidor de Serveis Socials. Senyor Salvador, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. El nostre convidat és també regidor de Joventut i Lleure Infantil. Si els sembla, anem a conèixer una mica més de prop el seu perfil. La migració acadèmica. Aquesta és la raó per la qual, molt a pesar seu, l'Antoni Salvador va haver d'abandonar la seva Pobla de Segur Natal. Volia estudiar Ciències Polítiques i Sociologia i va haver de fer-ho a la Universitat Autònoma. Des d'aleshores ha viscut a Barcelona i a diverses poblacions vallesanes, fins a establir-se finalment a Terrassa. A la nostra ciutat hi ha relat també que fins i tot ha arribat a ser regidor de Serveis Socials, Joventut i Lleure Infantil, de la mà d'Iniciativa per Catalunya, una formació en la que milita des de fa més de 20 anys. Conserva especial bon record de la seva etapa a les joventuts del partit, on va poder començar a lluitar pel seu anhel principal, la justícia social. De la il·lusió càndida d'aquells temps ha passat a batallar amb la crua realitat. Ens explica que la situació és tan complexa que a la pràctica els polítics acaben treballant només per la supervivència física de la gent. Salvador és un home de fermes conviccions i això segurament també es traspua en la seva manera de treballar. Es considera d'allò més pertinaç a l'hora de perseguir els seus objectius. Confessa que li és difícil trobar límits entre la seva vida privada i les responsabilitats públiques. Li costa no endur-se els seus problemes a casa i ho atribueix a l'àmbit de la seva responsabilitat. Els serveis socials són una matèria especialment sensible que sol presentar situacions dramàtiques. Ha viscut a Terrassa en dos períodes discontinus, des de finals dels 80 a principis dels 90 i des de fa 10 anys fins a l'actualitat. Això li dona prou perspectiva per constatar l'evolució positiva que ha experimentat la ciutat. Creu que aquella Terrassa grisa i avorrida ha guanyat molta vida i que el teixit associatiu, que no ha parat de créixer, li ha donat molt dinamisme. També destaca la transformació urbanística, que ha propiciat un dia a dia molt més amable. Malgrat dedicar-se intensament a la nostra ciutat, frisa per escapar-se sovint al seu Pallars Jussà, una comarca que el fascina. Senyor Salvador, m'imagino que aquests deuen ser moments de gran complexitat per als administradors de la cosa pública. Això d'administrar l'escassedat ha de ser molt difícil. Sí, administrar l'escassedat pressupostària, per una banda, i per una altra un volum de demandes i de necessitats que creix de forma exponencial en l'àmbit social. No? És una mica la gran tensió, la gran contradicció que tenim ara mateix sobre la taula, que mirem de resoldre intentant reprioritzar temes i intentant situar la cobertura de les necessitats socials més bàsiques com a prioritat bàsica. Mm-hmm. Sort en tenim, en bona mesura, de la família, no? Que està actuant també com a xarxa salvadora en molts casos. Sí, evidentment la família està desenvolupant una tasca clau i aquí això es nota molt quan veus determinats col·lectius que per raons migratòries, per exemple, doncs tenen aquesta xarxa més feble, més precària i que realment són els que pitjor ho estan passant. No? De totes maneres, aquesta xarxa familiar també té els seus límits. Més que res perquè cada cop és més estranya la situació en què hi ha un sol membre que està en situació difícil i trobem problemes generalitzats en tota una llar, llars, per exemple, en les quals cap dels seus membres treballa. No? Amb la qual cosa hi ha aquest paracaigudes, aquest matalàs d'alguna manera acaba per no servir. O famílies que d'alguna manera han anat tirant d'estalvis i recursos d'aquest tipus que d'alguna manera ja els han esgotat, o famílies que acaben tirant del que fa uns anys semblava la font d'ingressos més petita de la unitat familiar, com podria ser la pensió de les persones grans. Lamentablement cada cop anem més amb aquesta situació. Jo crec que és una situació que, òbviament, deriva de la crisi, de la manca de creació d'ocupació, però també deriva del fet de que les polítiques de garantia de rentes, les prestacions, els subsidis, que d'alguna manera en el que havien garantit
períodes anteriors que quedar-se sense feina no tenia per què significar necessàriament quedar-se en l'exclusió social, doncs és algo que ara mateix es va retallant de forma accelerada per part d'altres administracions. Per exemple, ara mateix a Catalunya 2 de cada 3 persones sense feina estan sense cap mena de prestació ni subsidi. Mm. Aquest és un moment crític, doncs, no? Quan s'acaben les prestacions. Totalment, totalment crític, i quan s'acaben per 2/3 parts de les persones que estan sense feina. És un moment en què pràcticament només queden les entitats de treball social i els ajuntaments, que fem una certa tasca de intentar cobrir les necessitats més bàsiques en qüestions alimentàries o residencials, però que òbviament no arribem a tot arreu. Parlem una mica dels ajuntaments, perquè tot sovint són la primera trinxera, el primer lloc on s'adreça el ciutadà quan es troba en una situació desesperada. Aquesta reforma de l'administració local impulsada pel Partit Popular posa en perill algunes de les competències que els ajuntaments venien desenvolupant en aquest àmbit, encara que a vegades no els hi fossin exactament pròpies, però que hi arribaven una mica per proximitat. Sí, no posa en perill, i concretament en el cas de ciutats importants com pot ser Terrassa, el que ha sigut la gran aportació del municipalisme democràtic aquestes últimes dècades, que són els serveis socials i les persones. Com pot ser serveis d'educació, serveis de salut, serveis socials, serveis de joventut, serveis d'atenció a la dona, la gent gran, etc, etc, etc. D'alguna manera el que fa aquesta reforma és dir, això és un tema que competencialment toca al govern autonòmic, per tant, els ajuntaments en pic tinguen qualsevol mena de problema pressupostari, que és molt fàcil tenir-ne, entre altres coses, perquè pot ser un ajuntament molt sanejat, però pots acabar tenint problemes de tresoreria derivats pura i simplement de que la Generalitat et deu diners. És a dir, que és fàcil entrar en una casuística d'aquest tipus per un ajuntament. Si entres en una casuística d'aquest tipus, pots acabar tenint la prohibició legal d'exercir competències tan claus per a la ciutadania com són aquestes que hem citat. No? En aquest sentit, bueno, hi ha una sèrie de períodes transitoris, això s'ha d'anar a veure com s'aplica, s'ha d'anar veient si aquest recurs d'inconstitucionalitat que es tirarà endavant atura el desenvolupament de la llei, però sens dubte que estem davant d'una amenaça absolutament clau, sobretot per això, per els serveis d'atenció a les persones. Perquè el Consell de Garanties Estatutàries diu que hi ha diversos preceptes que envaeixen les competències de la Generalitat i l'exclusivitat en algunes matèries. L'altre dia es presentava, fa un parell de dies, es presentava a Madrid justament el recurs d'inconstitucionalitat que presentaran 3.500 ajuntaments de tot l'Estat, és a dir, poca broma, i 11 formacions polítiques amb representació parlamentària, amb la qual cosa jo diria que gairebé tot l'arc polític excepte el Partit Popular. Jo crec que el fet de que els fins i tot els propis alcaldes del Partit Popular hagin estat absolutament crítics amb aquesta reforma dona idea de cap a on ens encaminem. Ens encaminem cap a un escenari vers el qual hi han passat altres països, com Grècia abans de nosaltres, d'absoluta laminació de lo que és el món municipal. Jo crec que hi acabarà havent-hi un procés d'agregació forçada de municipis petits i un procés també de tancament forçat de serveis municipals, sobretot en aquest camp que li comentava abans, que és el que més falta fa ara mateix, com és, òbviament, l'atenció social i a les persones. Quan es va aprovar la llei de la dependència, es va crear una gran esperança, diguem. La realitat ha anat mostrant, doncs, que tot allò potser ha quedat, de moment, en paper mullat, per la manca de recursos, principalment. Diria que això... Qui és el principal responsable d'aquesta situació? La crisi, algunes forces polítiques determinades i la seva visió de la societat... Per on plora la criatura en aquest sentit? Jo diria que encara ha sigut més trist que això, perquè sí que hem tingut un cert desenvolupament de la llei i ara hem anat enrere, el qual encara és més trist que no pas que no s'hagués desenvolupat, perquè d'alguna manera ja has creat unes expectatives socials en aquest sentit. No? A veure, aquí és un tema realment trist en el sentit de que cada 2-3 mesos anem tenint una nova retallada a aplicació de la llei de dependència. És a dir, fa un any, per exemple, van ser els cuidadors no professionals que l'Estat va deixar de cotitzar per ells, vam tenir l'aturada de lo que són els col·lectius de dependència moderada, que
poguessin entrar en el sistema. Aquest mateix estiu se'ns va tancar l'última porta mínimament àgil que teníem perquè la gent amb uns ingressos baixos pogués entrar en residències per la tercera edat. A partir d'ara, diguem, l'escenari és tan trist com o tens 2.000 euros cada mes per pagar íntegrament el cost de la teva butxaca o ho tens molt complicat. No? D'alguna manera, tots aquests serveis que penjaven de la llei de dependència i que són els que permetien doncs, una provisió o pública o semipública, doncs han anat retrocedint de forma important. Responsabilitats, home, jo crec que òbviament en primer lloc de les administracions que gestionen el desplegament de la llei, òbviament. Nosaltres, la nostra formació política, Iniciativa per Catalunya, sempre va ser bastant crític ja d'entrada amb els mecanismes que es preveien per finançar aquesta llei. Perquè d'alguna manera enteníem que el fet de que pengés de les cotitzacions socials volia dir que, bueno, que era un risc, perquè en aquell moment les cotitzacions socials funcionaven molt bé, però que les coses podien canviar i que, per tant, calia buscar alguna via de finançament més garantida, via impostos, que d'alguna manera preservés que això que són drets consolidats i reconeguts per llei, doncs efectivament s'acabem podent implantar. Perquè la situació que tenim ara mateix és com una mica esquizofrènica, perquè tenim uns drets que són drets reclamables, subjectius, però que al mateix temps no es presten. No? Lo qual, òbviament, molt reconfortant no és, sobretot per les persones que d'alguna manera han vist retallades les seves prestacions o han vist frustrada la seva expectativa de poder entrar en el sistema de dependència. Anem abordant, si li sembla, qüestions concretes. Una de les conseqüències més dramàtiques d'aquesta crisi són els desnonaments. Quins mecanismes ha habilitat l'Ajuntament de Terrassa per tal de mitigar una mica el sofriment de les famílies que es puguin trobar en aquesta situació d'urgència? L'Ajuntament de Terrassa ha habilitat una via, que és la via principal amb la qual s'està treballant ara mateix, que són els ajuts d'emergència social, la partida més important dels quals són ajuts d'emergència social per a ajuts a l'accés a l'habitatge o a no perdre l'habitatge. Si no recordo malament, l'any passat, a ajuts d'emergència social, aquest Ajuntament em va arribar a donar per uns 650.000 euros. Li dic la xifra de memòria, però crec que ve a ser això, que és una xifra realment molt i molt important. És una solució que d'alguna manera serveix per parar el cop, però jo crec que tots som conscients aquí que no és la solució bona, la solució de fons, no? Perquè una solució una mica és la lògica txec, no? Que serveix això, per parar el cop. Aquí el recurs ideal és substituir aquesta lògica ajuts per una lògica dispositius, dispositius residencials. Aquí s'ha fet una aposta molt important, per exemple, doblar la capacitat de lo que és l'alberg per a persones sense sostre de Terrassa, que ja han pogut passar d'un anterior dispositiu que podia atendre 20 usuaris a l'actual, que en pot atendre 40. I sobretot el gran tema amb el qual s'està treballant i s'estan començant a fer passos concrets és l'habilitació d'un parc d'habitatges de lloguer social. Aquest s'ha començat a treballar ja amb habitatges de la Societat Municipal d'Habitatge i alguns que s'han pogut concertar amb unes poques encara entitats financeres que són els grans tenidors d'habitatges buits d'aquesta ciutat, per tal de possibilitar que les persones amb ingressos baixos puguin accedir a un lloguer amb un preu que puguin pagar. Vostè ara parlava de les entitats financeres. L'Ajuntament de Terrassa ha estat un dels pioners a l'hora de multar aquells bancs que durant més de 2 anys han tingut pisos desocupats de forma injustificada. Com han reaccionat els bancs davant d'aquesta mesura? Hi ha hagut de tot, hi ha hagut entitats que la seva reacció ha sigut sentem-nos i parlem, que és d'alguna manera la reacció que nosaltres volíem propiciar. Tingui present que fins que hem arribat en aquest moment hem estat 2 anys sentant-nos amb les entitats financeres d'aquesta ciutat, intentant fer pedagogia, intentant convèncer-los que tenim un habitatge buit, degradant-se, sense pagar comunitat, sense pagar escala, sense pagar serveis, doncs és una cosa que òbviament
no afavoreix ni als veïns ni a l'Ajuntament, però tampoc afavoreix a les pròpies entitats financeres que tenen un actiu devaluant-se allà. I que, per tant, la possibilitat d'articular algun tipus de mecanisme de lloguer social és algo que fins i tot podria afavorir-los amb ells i els seus balanços. No? Hem estat 2 anys intentant fer aquesta tasca de negociació, aquesta tasca de pedagogia, realment li he de confessar que amb resultats pobres i amb resultats escassos. Bé, arriba un moment en què es fa evident la necessitat d'haver de canviar d'estratègia i la necessitat d'utilitzar aquelles vies que la legislació autonòmica ens dona per intentar forçar que aquesta posada a disposició del lloguer es produeixi i que aquests habitatges deixin d'estar buits. També ha sortit en premsa que hi ha hagut altres entitats que consideren amb tota la legitimitat del món, com és obvi, que no hi ha una fonamentació jurídica suficient i que, per tant, ja ens avisen que això probablement anirà a contenciós i pot tenir un recorregut judicial d'uns anys. Nosaltres, les nostres assessories legals, diguem, d'alguna manera ens transmeten que la Llei d'Habitatge de Catalunya, les disposicions que preveu al respecte són clares i, per tant, estem convençuts de la plena legalitat del que estem fent. És una mesura que no té cap mena d'afany recaptatori en si, el que vol ser és una mesura d'incentiu perquè les entitats financeres posin a aquests habitatges per cobrir la necessitat social que han de complir. És evident que en un context de crisi un dels col·lectius més vulnerables és el dels immigrants. És evident que se'ls ha d'ajudar, però hi ha determinats sectors que denuncien determinats tractes de favor envers aquests col·lectius. Aquests tractes de favor són certs o són fal·làcies interessades? No, són fal·làcies, són mites. De fet, jo tinc la sensació que això, afortunadament, és algo que ha anat una mica menys. És a dir, jo recordo que fa 3-4 anys, fins i tot, es van haver de crear xarxes antirumors, en aquest sentit, que van fer una feina molt interessant, d'alguna manera per explicar el que tots els que estem en el sector sabem, que és que l'accés a prestacions i recursos socials bàsicament ve donat per les condicions socials en què estan les persones, i bàsicament ve donat per un criteri bàsic de renta. I no per altres criteris, no pel color de la pell, ni per la nacionalitat, ni cap altre. El que sí que és cert és que hi ha determinats col·lectius que estan majoritàriament en una situació social difícil i llavors hi tenen accés a prestacions socials, però en tant que persones en situació social difícil, no en tant que un grup ètnic o nacional. Jo tinc la sensació, però, que ara que d'alguna manera això de la crisi ja ens ha arribat a tots, més uns que uns altres, però d'alguna manera tots ja tenim al nostre voltant algun cas, no només dur, sinó sovint fins i tot dramàtic, no? Algun familiar, algun amic, algun veí. És trist, però això ens ha portat també a fer una certa pedagogia i entendre que la pobresa és una cosa que ens pot acabar explotant a tots a la cara. Que no és algo que sigui una bandera acomodatícia i interessada d'un determinat col·lectiu o un determinat grup per viure d'ajudes socials, no? Sinó que realment és un problema inherent a la societat capitalista en què vivim, sobretot en contextos com l'actual. I en aquest sentit, jo crec que aquests 2 o 3 últims anys, aquesta mena de discursos, un moment en què la pobresa s'ha, diguéssim-ho dir-ho d'una forma provocadora, s'ha democratitzat, s'ha estès, ha arribat a tots els àmbits, jo crec que ara aquesta mena de rumorologies malintencionades han vingut bastant a menys. Vostè és regidor de Serveis Socials, però també de Joventut, per tant té una perspectiva privilegiada per connectar els 2 àmbits i veure quins són els grans problemes que pateixen els joves. Es podria dir que d'alguna manera aquesta societat ha estafat els joves? Els va dir que havien d'estudiar molt, que havien de fer carreres, màsters, saber diversos idiomes. Molts d'ells ho han fet. En canvi, la recompensa ha estat molt exigua. Això, de fet, no és un problema nou. Fins i tot en els anys d'esplendor econòmic teníem uns joves absolutament sobrequalificats per les feines que estàvem fent. Teníem joves amb els nivells educatius més alts
que ja han existit en la història d'aquest país i que, en canvi, estaven realitzant feines i tasques molt menys qualificades i, per tant, molt menys retribuïdes que els seus pares, per entendre'ns, que probablement tenien un nivell de qualificació molt menor. Si això passava ja fa 10 anys, en l'època de Vaques Grasses, ara la situació és molt més extrema, perquè ara ja no és soc un llicenciat universitari que fa tasques d'administratiu, sinó que ara la situació és ni tan sols puc fer tasques d'administratiu. Sí. I estem amb uns percentatges d'atur juvenil superiors al 60%, que es diu aviat, no? Això sense comptar els joves que allarguen els seus períodes formatius moltes vegades per tenir alguna cosa a fer, no? I que a l'hora de la veritat no computen com a aturats tampoc, no? És a dir, que probablement si anéssim a mirar quants joves amb edat laboral efectivament estan treballant, realment tindríem un percentatge molt, molt exigu, no? Llavors, clar, jo crec que aquesta sensació òbviament existeix, no? I és com molt frustrant que l'única alternativa que és s'és capaç de situar des de les administracions, des de les empreses, etc., sigui l'alternativa d'emigrar. És realment terrorífic, no? el que està passant. Al costat d'això tenim un col·lectiu diguem, encara més vulnerable, que són el col·lectiu dels infants, no? Aquests dies ha revifat una polèmica que ja va sorgir l'estiu passat al voltant de... El síndic de Greuges. El síndic de Greuges, els casos de malnutrició infantil. Jo crec que és bo que es comença a reconèixer oficialment algo que tothom en el sector social, tant d'entitats com d'ajuntaments, sap i constata que existeix, que existeixen casos d'aquest tipus i que sobretot existeix molta població en risc, molta població en risc que d'alguna manera s'aguanta per la tasca que fem els serveis socials municipals i les entitats, i això permet que el risc de malnutrició no acabi sent malnutrició efectiva i real, no? Però clar, amb uns volums de risc molt i molt importants, és a dir, es parla d'un 25% de nens en risc de situació d'exclusió social. Jo sempre situo en clau local la mateixa dada. En una ciutat com Terrassa, ara mateix ja tenim 7.000 persones que depenen del Banc Municipal d'Aliments del Rebost per poder menjar. 7.000? 7.000 persones. És una xifra important. Tingui present, a més, que quan vam obrir el Banc d'Aliments fa 2 anys i mig en teníem 2.400. És a dir, gairebé hem triplicat aquests casos, que realment ja és l'últim llindar d'exclusió, vorejar els problemes de supervivència, per dir-ho d'alguna manera, no? Per tant, la situació realment és dramàtica i preocupant. Jo crec que hi ha percepció social d'això, també, és a dir, hi ha un procés de mobilització de les entitats, no només de les entitats socials, també de les entitats veïnals, de solidaritat amb els bancs d'aliments, etcètera, etcètera. Això és bo que hi sigui. Quan, per exemple, nosaltres fa uns mesos els regidors de l'Ajuntament de Terrassa anàvem explicant el pressupost municipal, que és un pressupost que ha fet una aposta molt important per serveis socials, ha crescut un 14%, a costa d'altres coses que potser també eren molt interessants i molt necessàries. Per exemple, la partida d'inversions és molt petita. No? Doncs bé, quan hem anat al territori a explicar, escolti, mira, per exemple, obres compromeses com l'última fase del carrer Provença, doncs hauran d'esperar pura i simplement perquè necessitem els recursos per garantir la supervivència, urgents, no? Doncs és algo que notes que la ciutadania entén. Respon. Perfectament, entén perfectament, i fins i tot hi ha gent que et diu no, i encara hauríeu d'anar més enllà amb aquesta lògica, no? Perquè realment la cobertura de les necessitats bàsiques ha de ser el primer. Doncs molt bé, senyor Antoni Salvador, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i per posar-nos al corrent de les polítiques que s'estan desplegant des de l'Ajuntament per fer front a aquesta situació delicada que vivim. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, moltíssimes gràcies per la seva atenció.